Ferrer Xocolata i Olot Televisió han presentat públicament aquest dissabte el Torró Amic 2019, la continuació de la iniciativa solidària que van engegar el passat Nadal amb l'objectiu de recaptar diners per una finalitat social. Enguany, el Club Tenis Taula Olot n'és l'entitat beneficiària. Els diners els destinarem a instal·lar tantes taules de tenis taula com puguem a diferents llocs de la ciutat. Tot dependrà de la solidaritat dels olotins i dels garrotxins, perquè aquest Nadal es comprin molts torrons a Ferrer Xocolata i els puguem destinar a comprar aquestes taules. Hem demanat a la gent del club que participin en el disseny d'aquest torró. I participar en el disseny vol dir que els dibuixos que aniran a sobre el torró estaran fets per membres del Club Tenis Taula. La nostra intenció, al final, és recolleixi el que recolleixi amb aquesta iniciativa, serà sincerament promocionar dos aspectes que per nosaltres són capdals amb la vida i amb la ciutat que estem visquent: salut i sociabilitat. Les taules de joc del Club Tenis Taula han sortit per primera vegada fora de les instal·lacions habituals, fins a la plaça de l'Àngel de la capital garrotxina. L'acte ha comptat també amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Pep Berga, i el regidor de promoció de l'Ajuntament, Estanis Vaireda. Empreses i particulars ja poden encarregar el seu torró amic per les properes festes trucant a la pastisseria Ferrer d'Olot.